La Biblioteca Can Baratau, durant el mes de maig, sorteja un exemplar de Victus. Per participar-hi caldrà fer préstecs a la sala d'adults. Quantes més vegades agafeu coses en préstec, més possibilitats tindreu de guanyar. A final de mes, traurem la butlleta de l'urna i sabrem el nom del guanyador.